marcat amb 10 punts i un positiu quan ha acabat la primera volta de la Lliga. Des de la temporada 73-74 el València no ha guanyat al camp de l'Sporting. En aquella ocasió ho va fer per 1-2 i Keita i Claramunt van marcar els gols. L'Sporting es presentava avui davant la seva afició després d'haver guanyat diumenge passat al camp de Sarrià per 0-2 amb l'Espanyol. Joaquín i Fernando, els capitans, i l'àrbitre Eurio Velázquez, que ha tret 3 targetes grogues a 3 jugadors del València. S'ha guardat un minut de silenci per la mort de l'expresident de l'Sporting de Gijón, Francisco Quirós, i de l'exjugador Florín, també de l'Sporting. Inicialment ha tret el València, però la primera jugada important s'ha produït en el minut 12. Baló dins l'àrea, Arias ha tallat, però finalment Òscar ha enviat el baló al pal. Continua el perill en l'àrea del València i finalment és Boro qui ha rebutjat el baló de cap. Tornem a veure la jugada repetida. Arias, el baló que li arriba a Òscar, que ve des de darrere, i amb Boixotorena ha batut finalment el baló se'n va al pal. Ara Eloi ha tret este córner, ha rematat Boro i finalment amb problemes Ablanedo envia el baló a córner de nou. La banqueta valencianista amb Víctor Espárrago i el primer gol del partit a favor del València. Minut 24, Penef ha jugat per Eloi. Així ha rebut l'espenta dins l'àrea, però finalment la jugada acaba amb el remat d'Enric Cuixart, que d'esta forma marca el primer gol com a jugador del València fora de Mestalla. La jugada repetida, claríssimament és espentat dins l'àrea Eloi per Tati, i finalment, encara que Jiménez volia evitar el gol, Cuixart ha rematat. Clarament, tornem a veure l'espenta de Tati sobre Eloi i el remat d'Enric Cuixart. La rèplica de l'Sporting en aquesta jugada ha entrat Juanma dins l'àrea, se'n va a l'Àrias, però finalment ha enviat el baló a córner Robert. Han topat Robert, Juanma, que ha quedat a terra, i el porter del València, Boixotorena. Així veiem la jugada repetida. Minut 30 de partit, l'Sporting s'ha fet amb ell en el mig del camp, finalment Juan Carlos, que ha centrat, i Giner ha marcat en la seva porta l'empat a 1, que seria el resultat definitiu del partit. Jugada defensiva per al València, que recordem la setmana passada en un partit que van jugar contra Osasuna, també va ser en aquella ocasió Camarasa, i va fer el gol de l'equip navarrès. Una volta més, Juan Carlos ha centrat i Giner ha marcat la seva porta, encara que l'Ujovi estava esperant el baló. L'alegria dels seguidors asturians i una molt clara ocasió per al València. Robert, perfecte el passe que li dona Fernando, i finalment Luis Sierra ha evitat el remat del capità del València. Temps de descans, empat a un gol, i en la segona part, al principi, dos jugades clares per a l'Sporting de Gijón. Este xut d'Òscar que ha parat Torena. Ara s'ha creuat Arias perfectament, llançarà este baló dins l'àrea, arriben Boro i Fernando al mateix temps i finalment Joaquín ha enviat a córner. Juga Cuixart, ha vist avançar Penef, i en l'últim moment Luis Sierra perfectament se fa amb aquest baló i evita el perill. Falta contra el València, la trau Narciso, el Boixotorena que ha preferit rebutjar el baló. El rebuig li arriba al jugador canari, entra dins l'àrea i finalment ha centrat fora. El tècnic de l'Sporting, Siriaco, donant instruccions. Una nova jugada d'atac, l'Sporting ha dominat més en els últims moments del partit. Este baló que ha estat a punt d'entrar, encara que Linier havia alçat el banderí. Finalment l'Ujovi no ha pogut rematar. Una nova jugada del conjunt d'esportinguista, Juan ha llançat des de fora i en dos temps ha parat el Boixotorena. Amb els gols marcats en la primera part s'ha acabat el partit, empat a un gol, el mateix resultat que van obtindre els dos equips la passada temporada al camp i de l'expedició Versió.